El clarinet solista de la Filharmònica de Berlín, Wenzel Fuchs, està impartint per tercer any consecutiu un curs a la Societat Musical Santa Cecília. El curs està dirigit a músics professionals i s'allargarà fins el pròxim dijous. A este curs es pot assistir com a alumne actiu o com oient. El senyor Fuchs diu que a ell no li agrada treballar a l'estiu, que en l'estiu fa molta calor i més a Cullera, que Cullera és un lloc de vacances, però que ell ve sí per l'amistat que l'uneix a Fenollar i perquè així són amics i ve molt a gust, que en realitat no són classes per a principiants, són classes per a músics professionals d'alt nivell, però que per a ell no es treballa com, per exemple, que ara ve de Tòquio, que ha estat 2 setmanes fent un curs i que allí sí que són unes classes no molt de classe, molt de treballar i això, però que ella sí, en el nivell que n'hi ha i tal, ve més en plan per amistat i per passar un rato, que no són unes classes convencionals de les que faria ell, que hi ve més que res per el plaer i per l'amistat, així a Cullera. Fuchs ha destacat l'alt nivell tècnic dels clarinetistes formats en les bandes valencianes. La tradició de les bandes valencianes no li és totalment aliena perquè ell és del Tirol i en Innsbruck ha tocat en bandes, ell n'hi ha molta tradició de bandes, però que són bandes més tipus de marxa o de comparsa, més que bandes com així. Entonces, així, el que ell troba és que encara que el món de les bandes i com funcionen no li és aliè, sí que li és una novetat el fet de que així les bandes toquen repertori sinfònic i en Àustria no en toquen. Entonces, així el clarinetista té el paper del primer violí i els clarinetistes solen tindre un nivell tècnic que normalment, per exemple, en Àustria no tenen la gent que no toca en orquestra, sinó que està en una banda sinfònica o que és més aficionada o no treballa en una orquestra sinfònica. I és el que més li pot sorprendre, el nivell tècnic que hi ha i com els músics fan coses en el clarinet que un músic de banda habitualment en altres llocs d'Europa no fa. El prestigiós músic austríac espera contribuir a que els alumnes perfeccionen la seva tècnica i aprenguen de la seva experiència com músic en grans orquestres a nivell internacional. Diu que creu que els alumnes que venen així no venen només per aprendre el clarinet, sinó que també tenen molta curiositat per saber un poc de lo que ell fan tot l'any, de la seva experiència de tocar en grans orquestres. Ell, per exemple, ve ara de tocar en Madrid i en Barcelona també, i que normalment el clarinetista no vol dedicar-se a ser solista, a més que és molt difícil ser solista de clarinet només. La majoria de la gent va tocar en grans orquestres i entonces ell té molta experiència en això i també pot donar molts consells sobre com tocar en les grans orquestres. Ell pensa que lo important és vindre en una base tècnica, però que així no és només la tècnica el que s'aprèn, perquè moltes vegades en una orquestra el clarinet el que té que fer és donar-li un cos al so i que la gent que escolta el clarinet que es quedi un poc, que li arribi la melodia, que moltes vegades no és la tècnica només, sinó que és la melodia. Explicava, per exemple, que les cançons infantils o les melodies més memorables a vegades no són les més complicades de tocar. Diu que Mozart, per exemple, diu que és molt senzill de tocar, però que no t'oblides mai d'ell, i que consisteix en això, més que res en tindre la tècnica, però saber com dins d'una orquestra tocar aquestes melodies i que aquestes melodies li arriben al públic i que el públic per un moment que estiga com en un somni i que s'evatisca un poc de la realitat amb el so del clarinet. Que això és l'important, que no és només la tècnica, sinó que també és un poc l'ànima que li dones i el cos que li dones al so i com sapes tocar una melodia. Vol expressar que està molt preocupat també per la situació dels retalls que hi ha en el món de la cultura, perquè diu que, per exemple, en Espanya es nota molt, és general, però que sí es nota especialment, i que creu que clar, que així en el que està retallant-se en la cultura, en la música, no està en treball. És molt difícil per a un jove poder-se dedicar a la música,
i que clar, que això és un perjudici per a la cultura. Si es va retallant, no hi ha programació, no hi ha pressupost per a les orquestres, i després pues, bueno, això acaba danyant un poc la cultura general del país, que és important que es facin concerts, que la gent jove des de més menuda pugui formar-se, pugui anar a escoltar concerts, però que, bueno, que si seguim així, pues, que es pot perdre. No? Esta tradició en cosa de 20 anys, pues, potser no hi ha gent que pugui formar-se com a músic o que tinga l'experiència de poder anar a un concert d'això, i que creu que això ho ha de corregir, i que els joves músics han de lluitar molt per això, i la gent des de jove ha de lluitar molt perquè no es perga el pressupost per a la cultura. Molts han sigut els músics que no s'han volgut perdre este curs amb un dels millors intèrprets del panorama internacional.